Aquest dimecres canvia l'alcalde del municipi dels Hostalets de Pierola. El cap de llista de Sumem, Daniel Vendrell, accepta el càrrec d'alcalde de la població durant el segon any de mandat. Això és el que preveu l'acord entre els socialistes i Esquerra Republicana, segons el qual durant el primer any de mandat l'alcalde era el cap de llista dels republicans, el segon any el cap de llista del PSC i el tercer i quart any torna l'alcaldia a Gerard Parcerisses d'Esquerra Republicana. Les eleccions municipals van donar una empat a 4 entre regidors de Junts i Esquerra al municipi dels Hostalets de Pierola, sent els de Junts la força amb més vots i 3 regidors al PSC. Vendrell ha estat aquest dimecres al programa Notícies en Xarxa. L'any més codiciat per un alcalde és l'últim, llavors enteníem que tenia que ser per Esquerra Republicana, pel Gerard, perquè va ser la llista més votada que nosaltres, i normalment també es fa el primer, però és que el primer és un any molt continuista de l'últim any i nosaltres no havíem estat a govern. Llavors, aquest primer any hem anat acabant coses de l'anterior mandat i aquest segon ja li donarem la nostra petjada. És que hem d'acabar el poliesportiu, que fa molts anys que està per acabar. Hem encarregat una sectorització d'aigua per descobrir també i no perdre tant, perquè tenim unes pèrdues d'un 50% de l'aigua. I també el que volem és acabar d'ordenar el tema de les urbanitzacions.